fase el servici consistia exclusivament en la prestació de professionals en suport domiciliari de l'atenció personal i a poc s'hi han anat gent d'auti servicis com el banc de productes de suport que vostès coneixen, aquelles persones que han de besoin instruments ortopèdics o de postoperatori se les valle i la teleassistència avançada, hem anat més enllà d'aquest col·lier que vostès saben que s'activa, era residència comunitària, ja d'obrir la residència a activitats de tota la població i, com a digui, era coordinació d'aquestes activitats comunitàries i recentment el que els han dit és casal online, que són també activitats d'acompanyament i de formació online. Totes són activitats prescrites pels propis professionals i a condada aquí se gestionen des del SAET s'agenda avui a visió holística de lo que ha de representar l'atenció a les persones. Un viatge barrat a aquesta fase de prova, per dir-ho d'alguna manera, dir-les també que el nombre de persones que han rebut aquest servici des d'abril del 22 en què a desembre del 24 a Valdran han estat 172, que repartides per territori, doncs el que vedem és que en Viella han estat 92 persones, en Naut-Aran 20, en Baix Aran 60, i que ara aquesta valoració hem anat també els càlculs de les despenes que hem hagut. En 2022 la despena d'aquest servici sigui de 85.146 euros, en 2023 de 215.515, en 2024 de 239.844. I evidentment, de là també volem, que ja que era d'intenció, augmentar aquesta cartera de servicis. No són que les persones grans i amb dependència, sinó que sigui un servici d'atenció a les persones que l'hagin de besoin, ja que ho hem dit en múltiples ocasions, famílies monoparentals que han de besoin determinat suport o gent que puntualment ha de besoin suport en casa. Evidentment, ja la fase pilot ens ha permetut veure quin és el besoin del territori i ara se treballa, ja s'està informant als usatgers que ara han el servici, que a comptar d'unes setmanes s'ha aprovat ja el reglament de funcionament i la taxa de copagament que ven exactament vinculada com a ser en la resta de Catalunya en funció del grau de dependència, també amb els costos que no cobreixen el total del servici. Per tant, el Consell General d'Aran seguirà aportant, evidentment, en el cas en què sigui de besoin, la totalitat del cost. Més també per qüestions d'estabilitat pressupostària, és evident que hi ha un servici que no se pot mantenir de forma gratuïta eternament, si tots volem també que sigui efectiu. I aquest és el procés que estem seguint en aquests moments, que demorem que el long d'aquest 25 ja sigui barrat, i que està que també les aguanci amb l'evolució de les obres de la residència de l'ES, que acabaran aquest mes de maig, i que ja aquesta setmana que ven s'aptemanís la licitació del mobiliari, el plan de gestió i l'heu perfilat, amb el qual demoram que se no hi ha inconvenients de tipus administratiu, que aquests ja són d'hora del nostre control, doncs que entenem que aquesta tardor, a finals d'any, la residència pugui estar en funcionament. El que ara serà complementar aquest servici, perquè saben vostès que la residència de l'ES no serà una residència medicalitzada com ara que ho hem en Viella, sinó que venga a estar un laré, que en diuen, una llar de gent grana, que d'hauris que hi hagués servici comunitari de tota la gent d'edat que vulgui participar de les activitats que hi hagi aquí. Per tant, aquest és l'objectiu també d'aquest 2025, tots temps que els contratemps jurídics i administratius ens permeten. Molt bé, força gràcies per la informació. Està bé el treball de coordinar tot i s'airaus que hi hagi en relació tant l'usuari que hi hagi motius de demanda, que siguin tots coordinats i que sàpiguen on han d'anar i que de cada cop puguem solucionar-les des del territori. Gràcies.
Molt bé, força gràcies. Passaríem al punt número 8, que és d'urgència, que pensi que no n'hi ha cap de presentat. Ara sí, entraríem en punt número 9, de pregs i demanes, que li passaria la paraula a la portaveu del grup de Convergència Aranesa. Bé, gràcies. Avui més preguntes. En primer lloc, voleríem demanar per gasolet dels vehicles autoritzats de pujar a les muntanyes. Se continuarà com estan passats, se va canviar, se va renauir. Al mateix temps, demanar si s'hauria comentat el de pagar per a casa de pujar a la muntanya, començar per Bell-lloc, a partir del 15 de juny, se va a Estiatau. Rebrem el que vam començar era tensada, dels camins que s'han produït les bicicletes o motos, aquests 9 camins que s'han per les muntanyes, se s'ha premanit que ho carrec, se va haver la senyalització, que la senyalització estem acompanyar l'usuari en la muntanya, que se hi ha la normativa o sé què. També relacionat amb això, si hi ha caucarrenc, Suset, Lup, ho hem vist en els mitjans de comunicació que els territoris de l'entorn ja han començat a premanir, s'estan butjant, si hi ha caucarrenc o canviant uns senyalets, el que volia demanar és com estan les obres de Sant Joan d'Arties. Gràcies. Gràcies, consellera. Per això que les obres de Sant Joan d'Arties són que manca la part museogràfica, per tant, la instal·lació també de l'exposició permanent dels rellotges i demés, i tal com també traslladarem, enguany he previst que ja el poble d'Arties pugui celebrar en aquesta església la ciutat de Sant Joan. Hi ha una obra que, quan parli de retards de viatges, les obres han força retards, més penso que enguany aquesta obra serà en la tardor, primers de l'hivern, serà ja presta. Abans de passar-li la paraula al conseller Bruna, d'aclarir-li aquestes qüestions que vostè presentava respecte a l'ordenança d'accés amb miei, i l'ordenança que s'ven treballant, com vostès saben. Aquest copagament en un moment o l'altre haurà d'arribar, per moment, per qüestions purament de temps, de timing, d'aprovacions, no s'aplicarà enguany, l'ordenança serà la mateixa que cada any, més sí que el procés d'aprovació de la nova ordenança la preveiem. El que pretén la nova ordenança, quan s'emet en funcionament, és el que sé en qualsevol altre lloc turístic del planeta. Ara fin, cal entendre també que l'accés amb miei s'ha de poder soñar a viatges són que comprenem el besony de soñar quan ho hem pagat. I també perquè hi ha uns costos que vostès coneixen perfectament de manteniment, de gestió, que hagués copagament, que ja les digui que enguany no s'emetrà en funcionament, s'ha de poder ajudar a gestionar. Per això que al LUP ja li passi la paraula al conseller que anar més detalls. En aquests moments el que sabem i el que sabem tutti, no hem gaires més detalls. El LUP no hi ha espècie que se vagi a reintroduir de manera forçosa com a passeig d'Amerús, i per tant ja han vist vostès les notícies en les darreres setmanes en les que s'ha autoritzat per part del Congrés i del Senat la caça del LUP en determinats territoris. L'únic que podem dir és que des del govern seguim treballant a dar suport especialment a la ramaderia. Les proves són més que evidents, per tant caldrà també demorar com evoluciona aquesta qüestió, de la mateixa manera que caldrà trobar fórmules com ho hem assajat d'anar trobant amb la convivència d'am i altre gran carnívor que hi erus en equilibrar i enxinyar la qüestió. En tot cas sí que li passi la paraula al conseller Bruna en que li doni més detalls de les qüestions. Gràcies, síndica. Bon dia a tutti, conselleres, consellers. Referent a la primera pregunta que he fet, despegar soletes, mantindrem les mateixes que havíem en què està ara. I ara, vull dir, eren les de color orió, que eren les que se mantien de 3 anys. Renauirem també i altres que eren de color verd.
i vam mantenir-les en què se quedi que ja més establert també la nova ordenança i les condicions que hi ha el sistema, o sigui, tornada. Perquè pensàvem que tornar reals podia suposar un problema a tots aquells veïns que havien de veure un lloc de viatge, tornar-les a metre en els vehicles. Tampoc hi ha net, de totes maneres, el lloc que hi més afectat hi en hauran, per les condicions que hi ha, i la resta ja poden haver. Ja he explicat la síndica, era d'escrivament, que he posposat. Era senyalització, vam seguir assajant de millorar tot el que se pugui. Mantirem també tots aquells punts que fins ara encara són regulats. Després, referent al LUP, el que ha dit era síndica i cert, i una espècie que va avançant. Nosaltres, després de la visualització d'aquest exemplar que hi hagué que era al costat del túnel, no hem hagut cap de notícia més de que se veigués, però Moscou està en alerta perquè després de les visites que ha emet el departament en llocs i llocs on hi ha molta pressió de LUP, el gran problema és amb aquest depredador, perquè a diferència de l'ús, que és un que va usint a allò que se menja, el LUP és un depredador que aquí on entra no deixa res viu, va en tot el que pot perquè hi és el instint i aquest. Per a nosaltres vam cada viatge amb els serveis tècnics, ens vam informant de quines mesures Moscou anàvem prenent, per a cada any el departament nostre de territori assajam d'anar relacionant-nos tant llocs i llocs de saber quines accions ens calaria començar a avançar. Però és evident que també el temps haurà mera presència d'aquests animals també en territori. Gràcies. Gràcies. Bé, sí, no sé si hi ha més qüestions, conseller. A títol informatiu, perdonat, que igual el conseller s'ha descuidat, que aquest any érem ja amassada amb l'Ajuntament del Tàneu i a la veig que érem que també per Gasolet de la Val d'Aran, tots els veïns de la Val d'Aran podrien baixar per la pista de Montgarri en què hi sil, i no s'hauria de pagar de 5 euros, perquè aquí si no criuaven. Nosaltres li deixem metre tot el que era el punt de formació més tanau, on era curva d'entrar a Montgarri, i a la vegada ens deixen de passar per aquella pista, nosaltres que avui era per Gasolet. I motos també, perquè les motos estaven prohibides, però les motos d'ací de la Val d'Aran que en Gasolet també podran passar. Són que era a títol informatiu. Gràcies. D'acord, gràcies, conseller. Vostè m'ha dit que ha dit un exemple en el Tàneu Cruven per accés a Miei, que serà una qüestió que serà inevitable. També temps, malauradament, segurament com ara del LUP. Si no hi ha més qüestions, simplement arregrair-les era presència, en tot cas informar-les, com ja les comentarem en la comissió informativa, que és probable que en els dies hi hagi un ple extraordinari, també a poder aprovació de llauta ordenança i llauta modificació de les normes subsidiàries que també hi força demorada, que ja que era de les bordes de cabanes, el que en diem més andròmines, que serà d'alguna manera també de començar a endreçar el nostre paisatge i de dar cot de manc més a la ramaderia del territori. Per tant, gràcies a tutti i bon dia.